s'ha produït aquesta integració informàtica de Sa Nostra i BMN en Bankia, amb ròtols com aquest que veurem ara, errades de tot tipus, de caràcter ortogràfic, alguns d'aquests rètols de les oficines... Port Inca, fantàstic. M'he imaginat aquest, un clàssic, eh? El coneixem tothom. Vos el que fa una broma per no indignar-se, sí, no indignar, perquè hi ha per indignar-se. Sont ferriol, sí. Eh? Ara tu imagina't que tu ets un veïnat, vas a la teva oficina de banc de tota la vida i te topes a que a Santanyí li han canviat el nom, també. Però mira, que les errades no acaben aquí. Això era Muro, això era Muro. I posava i mira que posa. Sont sardina. Sembla, raïm per no plorar, sí, perquè no hi ha un assessor. Veritablement, Santanyí... Sí. No és una errada, estem xerrant d'un bon grapat. Un bon grapat. Són, francament, és Pau Montserrat. Això és un bon indicador, la sensibilitat de les entitats financeres envers els seus clients, no? És molt preocupant, és molt preocupant, perquè Bankia el que s'hauria de dedicar és a intentar llevar-nos a por com a estalviadors que tenim a nostres dobbers a una caixa com era la nostra i fer-nos veure que primer que ens coneix, i si ja no saben on som, difícilment sabrà conèixer-nos com a client. I segon, una altra cosa que també és preocupant. Primer, que els de les oficines, jo no sé si els hi van avisar, però haurien d'haver dit que no els penguessin. Alerta, alerta, sí, totalment, el manco. Un pas enrere, no, en el darrer moment, dic jo. Si no tenen capacitat per saber els noms de les seves oficines, potser perdran qualque oficina pel camí. Tu ara imagina't que hi ha un document important que ha d'anar a determinada oficina i que s'ha perd simplement per un error. No seria la primera vegada que una carta, una notificació important, s'ha perd per un error d'una adreça. Això d'entrada podria semblar anecdòtic, el fet que s'hagin equivocat amb aquest nom. Jo crec que això també és el mateix, és la pel·lícula de sempre, que des de Madrid les costa moltes vegades atinar el nom de moltes localitzacions o en la nomenclatura. Tu ho pateixes cada dia, Cisco. Sí, és habitual. Estan allà i de qualsevol manera fan un rètol escrit malament. De totes formes, això és un detall. El primer de tot és que no s'hauria d'haver penjat, és cert. Però això ja demostra, tot i que pugui ser una anècdota, la distància que marca ja això entre els nous, diríem, propietaris o la nova entitat i els mallorquins. O sigui, que un mallorquí de tota la vida, que abans era la nostra, que era com a la caixa de tota la vida, com on tenien els estalvis els mallorquins, ara ja li posin el nom malament, és dir, uf, que començant de malament, ja. Sí, amb aquesta gent, marcar aquesta distància tan pronunciada, tot i que, com deia, pugui parèixer anecdòtic. Encara vos podran dir de Carlos, a volta del castell. Si no aneu alerta. Hem demanat en el carrer aquesta metamorfosi de la nostra fins a Bankia. Palma de Mallorca. Ves alerta. Ves alerta. Hem demanat avui en el carrer, amb què m'ho ha semblat aquest port d'Inca i aquest sont ferriol, a més si ho trobeu que és una anècdota, a més què en penseu, això m'ho heu dit. Poden sembla, la veritat, un poc còmic, perquè s'haurien de fixar amb aquestes coses. Tothom pot tenir un fallo. No me parece mal, tampoco. I més ara, en aquest moment de tanta revolució amb aquest tema, haurien d'anar un poc més alerta, saps? Sembla que està malament, per favor, que tocaria per l'oci de sa. Mira, ni amb això se fixen, o sigui, no tenen gent de mirament. Jo, que no he tingut un poquet d'això, perquè se veu massa clar que no ha d'anar així. N'hi ha gent que ja són catetes. Han de riure. Perquè si mos enfadem... També haurien de demanar l'opinió als clients de BMN, que mos pareix que justament sigui Bankia qui hagi comprat... que hagi comprat aquest banc, saps? Perquè la veritat és que no mos dona molta confiança. Que espavili. S'hauran equivocat, a lo mejor, no creo que ara l'han hecho a drede. Des d'aquí, ara em veiem malament allà. O sigui, que no li dono la culpa jo a Madrid. Que se lo miri un poquito más y que rectifique. Jo soc un client, tenc una hipoteca i a mi m'agrada les condicions, si me'ls mantenen... Ja he hagut de venir a xerrar-se directora, o sigui que... Anem massa apressurats. Després d'aquí hauria d'haver dos empleats, n'hi ha un o mig.